Varia d'un semestre a un altre, un semestre de taller i un altre semestre de llenguatge, perquè puguin anar combinant. Pues vam fer des de segon d'ESO, crec, vam formar com una petita banda de música, de la Sons Band. I bueno, som diferents alumnes que tenim instruments o cantes, i bueno, fem cançons i a vegades a fer concerts. Bueno, és que avui justament no... Ens falten efectius bastant importants. Sí, però podem posar un vídeo o alguna cosa.